El lumbatge es defineix com un dolor a la part baixa de l'esquena, a la zona lumbar, que va des de les últimes costelles fins a la zona de la cresta ilíaca. I bàsicament és un dolor que la gent explica molt i que és un motiu molt prevalent de la consulta de la metge de família. La majoria dels casos no se sap exactament, però normalment són postures inadequades, feines repetitives, esforços mantinguts. L'estrès també influeix molt. La veritat és que les contractures musculars es veuen molt afectades per l'estrès. I es diu que gairebé tothom a la vida tindrà algun episodi de lumbàlgia. Afecta, diuen, el 80% de la població en algun moment, o el 90% inclús en un moment de la seva vida. És a dir, afecta gent jove, gent gran, poder que canviarien una mica les característiques, però tots hem tingut alguna vegada un mal d'esquena. Sí que és cert que el mal d'esquena simple, la lumbàlgia simple, és un dolor, que una patologia en aquest cas, que s'hauria de tractar molt a la primària i quedar-se a la primària. Només entre un 5 i un 10% dels mal d'esquena que són lumbàlgia s'haurien de derivar a altres especialitats. És un pacient que primer de tot l'atenem escoltant-lo, veure realment què li passa al seu entorn, perquè moltes vegades aquesta lumbàlgia no és d'aixecar caixa, sinó que venen de molt d'altres factors. I llavors, a partir d'aquí, el que fem és fem un tractament per tal de disminuir aquest dolor, que pot ser a través d'escalfor, pot ser indicant coses que estan fent malament perquè les facin bé, i després indicant uns exercicis específics que li podrien anar bé a aquesta persona. La majoria de lumbàlgies les podríem prevenir si mantinguéssim una forma física adient, una forma física de la musculatura, que és la musculatura més central del cos, de l'abdominal i de la paravertebral. Si anéssim canviant de postures, realment podríem prevenir la majoria de lumbàlgies.